Soc Josep Gorris i us llegiré un text de la Siham Freiha. Un dia, mentre endreçava l'habitació, vaig trobar un retrat de quan feia primària. Ens van dir que havíem de venir ben arreglats perquè ens farien la foto de final de curs. Quan vaig arribar a casa, em vaig posar a remenar la meva roba. Volia un vestit negre molt xulo que m'havia comprat la mare feia temps. No el vaig trobar i vaig començar a plorar. La mare, per fer-me callar, em va portar a una botiga per comprar-me un altre vestit, però no me n'agradava cap i vaig començar a donar cops i a plorar. La meva pobra mare, farta de la situació, em va donar una bufetada. Era la primera vegada que la mare em pegava, no m'havia tocat mai. Vaig callar de cop i ella em va comprar un vestit rosa amb el qual em vaig fer la foto. Mai no oblidaré aquell dia. Des d'aquell moment no dono gaire importància a la roba. Em poso el que tinc.